Hola, soc Jordi Sebastià i em presento a les eleccions primàries per tornar a ser el representant de Compromís en el Parlament Europeu. Ja ho vaig ser en el 2014, quan vaig ser escollit el primer eurodiputat de Compromís, una experiència fabulosa que em va obligar a aprendre moltíssimes coses sobre el funcionament del Parlament Europeu, que és molt complex, però és una feina que ja tinc feta. Per això, en aquest bagatge, us asseguro que si sóc escollit eurodiputat, des del minut número 1 podré estar amb tota l'energia possible defendent els interessos valencians allà en Brussel·les i en Estrasburg, reclamant les infraestructures europees que són necessàries, com el corredor mediterrani, defensant els nostres llauradors contra les importacions de països tercers, defensant la nostra indústria i els nostres treballadors i denunciant aquestes barbaritats que vol cometre este govern valencià de la vergonya, l'ampliació del port de València, el PAI de Llíber o la línia de molt alta tensió en Castelló. Autèntiques aberracions que van en contra de les normes europees i és necessari que una veu valenciana denunciï això en Brussel·les i en Estrasburg. I a la vegada, naturalment, serà un honor treballar per construir aquesta Europa que ens van vendre, aquesta Europa que somiaven, l'Europa dels drets humans, l'Europa solidària, l'Europa feminista, no l'Europa que tanca les portes a refugiats, no l'Europa que no aprova la directiva contra la violència masclista. Aquesta no la volem. Hem de treballar per fer una millor Europa i la veu valenciana és necessària per a aquesta construcció. Serà un orgull tornar a ser l'eurodiputat de Compromís i compte amb el vostre vot i el vostre suport.